Aquest text, doncs, com us ha dit el Josep, és les respostes que hem donat a les persones malaltes d'Alzheimer a la pregunta què és la vida. Em preguntes què és la vida. La vida. Potser és una pregunta massa gran per a mi. Potser només els poetes tenen resposta, però ho intentaré. Intentaré que aquestes mans siguin fermes un cop més, perquè ho guardis als teus records, on espero viure-hi per molts anys. La vida és tot allò que cap entre els murs invisibles de la memòria, de la meva o de la teva. La vida és ballar amb la meva neta a la cuina, aprendre dels altres, ser pare, tenir cura dels que estimes i també de tu mateix. La vida és passejar el gos, cantar sota la dutxa, celebrar, fer fotos, fer viatges, festes i nous amics. Llegir llibres vells, tenir amistats llargues. La vida és gaudir d'un bon cafè i riure fins que et fan mal les costelles. Però la vida també és aquí al centre de dia. La vida és aquí intentant plantar cara a aquesta malaltia. És aquí, amb les persones que ens cuiden, amb els companys que a vegades es converteixen en amics. I la vida és això. És concentrar-se i intentar recordar què és la vida, fins i tot quan la memòria s'esvaeix, com la neu que sona el primer sol de primavera. Deixa que t'expliqui el que jo he après. No discuteixis per ximpleries. No val la pena. És una pèrdua de temps. I la vida només passa una vegada. Potser no hauríem d'esperar tant per fer les coses que ens agraden. Sigues bona persona. Ser feliç no és fàcil, però cal intentar-ho tots els dies. Fes el que vulguis, sobretot si és útil pels altres. Fes bons amics, envolca't de gent que et faci veure el costat clar. I tingues paciència. Cadascú veu les coses d'una forma diferent i això està bé. Tingues present el que et van dir els teus pares. L'amor i el respecte són l'arrel de tot. Respecta a tothom, però no et deixis portar pel que opinen. Viu la teva vida, celebra-la, fins i tot davant de l'adversitat, com és aquesta malaltia que ens ha tocat viure. Val la pena lluitar fins a l'últim moment. Creu en tu i confia que pots fer-ho. I no et preocupis, tot té solució. La vida és una escola. A través de les experiències seràs més savi i podràs triar millor. Així que no et deixis atabalar pels errors. Cerca el costat positiu i sigues feliç. I envolta't de gent per la qual valgui la pena lluitar. No compta tant el que aconseguim com el que compartim. La bondat és una herència millor que qualsevol èxit. La pau i la tranquil·litat són un regal i ser bona persona és la moralitat més essencial. Aprèn a demanar disculpes quan t'equivoques abans que sigui tard. I sempre, sempre pots tornar a començar.
Crea tants records com puguis, memòries que et facin somriure en els dies grisos, de rialles, de la gent que estimes i de la vida. La vida és el que hi cap entre els murs invisibles de la memòria. Quan la meva s'esvaeixi, agafa'm la mà i amb aquell somriure que tant m'agrada, recorda'm el que avui t'he dit, que la vida és aquí, és ara.